Us presentem una píndola educativa en la qual veurem què són les evidències basades en les relacions amb altres variables, en concret, les evidències sobre la relació entre test i criteri, com obtenir evidència d'aquesta en el programa SPSS, com interpretar els resultats obtinguts i com informar-los en format acadèmic. Aquesta píndola forma part del projecte d'innovació educativa, desenvolupament, ús i avaluació de vídeos en la docència semipresencial de l'assignatura psicometria en el grau de Psicologia de la Universitat de València. Aprovat per les ajudes per al desenvolupament de projectes d'innovació educativa del Vicerrectorat d'Ocupació i Programes Formatius de la Universitat de València. El contingut de la píndola es troba en el tema 9 de la guia docent de l'assignatura de psicometria. Els últims estàndards de l'ERA, APA i la NCME de 2014 diferencien diversos tipus i subtipus de fonts d'evidència de validesa de la interpretació de les puntuacions d'un test per a un ús particular, incloent les evidències basades en el contingut del test, les evidències basades en el procés de resposta, les evidències basades en les relacions amb altres variables, les evidències basades en les conseqüències de l'ús del test i les evidències basades en l'estructura interna. En l'exemple d'aquest vídeo, treballarem amb l'escala breu d'autocompassió de NEP. Si volguem aportar evidències de validesa d'aquesta escala, hauríem de fer-ho utilitzant tots els tipus d'evidència de validesa. En aquesta breu píndola educativa, ens centrarem en les evidències basades en les relacions amb altres variables, en concret, en les evidències sobre la relació entre test i criteri. L'objectiu d'esta font d'evidència de validesa és avaluar el grau en què les puntuacions en el test prediuen un determinat criteri o variable externa d'interès. Això és, les evidències de validesa basades en les relacions amb altres variables ens diran en quina mesura el test serveix per a predir o pronosticar determinats criteris d'interès. Per a tenir evidències de validesa referida al criteri, es requereix identificar el criteri i la manera adequada de mesurar-lo, triar una mostra representativa de la població en la qual serà usat el test, obtenir en la mostra mesures en el test i en el criteri, determinar el grau de relació entre el test i el criteri i, finalment, aplicar el model de regressió lineal múltiple. En l'exemple de l'escala breu d'autocompassió, una de les variables que a nivell teòric està relacionada amb les dues dimensions d'autocompassió, autocompassió positiva i autocompassió negativa, és el benestar. Per tant, en el nostre exemple, la variable criteri serà les puntuacions obtingudes en l'índex de benestar personal. I el nostre objectiu serà determinar en quina mesura les puntuacions en les dimensions d'autocompassió serveixen per a predir o pronosticar els nivells de benestar. Per això, utilitzarem la tècnica de l'anàlisi de regressió lineal múltiple, que ens permetrà saber el percentatge de variància del criteri, en el nostre cas el benestar, que pot predir-se o pronosticar-se adequadament a partir del test, en el nostre cas de les dues dimensions de l'escala breu d'autocompassió. A més, ens permetrà determinar el canvi que pot esperar-se en el criteri, el benestar, per cada unitat de canvi en el test, en les dimensions de l'escala breu d'autocompassió. I analitzarem el compliment dels supòsits estadístics requerits per a aplicar una anàlisi de regressió lineal múltiple. En aquest punt, atès que partim del compliment dels supòsits de normalitat i homoselasticitat, comprovarem el supòsit d'independència dels errors i el supòsit de no colinealitat o relació entre les variables predictores. En aquest breu tutorial, veurem com realitzar aquesta tècnica d'anàlisi en el programa SPSS. Realitzarem l'anàlisi de regressió lineal múltiple amb una base de dades simulades de 400 subjectes. Pensem que són dades de professionals sanitaris, dels quals hem arreplegat informació de tipus sociodemogràfic, que ens servirà per a descriure la mostra, com el gènere, l'edat, l'estat civil, la professió o el nivell educatiu. A més, hem administrat l'escala breu d'autocompassió, que té 12 ítems, i altres 3 escales que avaluen benestar, autocura i mindfulness. Atès que la literatura apunta al fet que les persones que més es cuiden, autocura, i que més autoconsciència o mindfulness tinguen, tindran majors nivells d'autocompassió. I al seu torn, l'autocompassió s'ha relacionat amb majors nivells de benestar. Com en aquest cas, el nostre objectiu és aportar evidència de les relacions d'aquest criteri, realitzarem una anàlisi de regressió lineal múltiple. Per això, cliquem Analitzar, Regressió, Lineals, i el primer que hem de decidir és quina variable és la dependent o criteri i quines variables són les independents o predictores. En el nostre cas, atès que volem conèixer quanta variabilitat del benestar depèn o és explicada per les dues dimensions de l'escala d'autocompassió, autocompassió positiva i autocompassió negativa, la variable dependent serà el benestar i les variables independents o predictores seran les dues dimensions de l'autocompassió, l'autocompassió positiva i l'autocompassió negativa. Les movem a la finestra de variables dependents i variables independents, respectivament.
Una vegada seleccionades les variables, passem a seleccionar el mètode d'introducció de variables independents en l'anàlisi. Observem que podem seleccionar entre diferents mètodes, introducció o estàndard, per passos, eliminar, cap endarrere i cap avant. Utilitzant diferents mètodes es poden construir diversos models de regressió a partir del mateix conjunt de variables. Introduir o estàndard és el procediment per a la selecció de variables en el qual totes les variables d'un bloc s'introdueixen en un sol pas. Expliquem ara la resta de mètodes i finalment veurem el mètode de selecció per passos jeràrquic. En el procediment de selecció de variables eliminar, les variables d'un bloc s'eliminen en un sol pas. En la selecció cap endarrere s'introdueixen totes les variables en l'equació i després es van excloent una després de l'altra. Aquella variable que tinga la menor correlació parcial amb la variable dependent serà la primera a ser considerada per a la seva eliminació. Si satisfà el criteri d'eliminació, s'eliminarà. Després d'haver exclòs la primera variable, es posarà a prova aquella variable de les quals que queden en l'equació que presenta una correlació parcial més xicoteta. El procediment acaba quan ja no queden en l'equació variables que satisfaguen el criteri d'eliminació. En la selecció cap avant, les variables s'introdueixen seqüencialment en el model. La primera variable que es considerarà introduir en l'equació serà la que tinga major correlació positiva o negativa amb la variable dependent. Aquesta variable s'introduirà en l'equació només si compleix el criteri d'entrada. Si s'introdueix la primera variable, a continuació, es considerarà la variable independent la correlació parcial de la qual siga la major i que no estiga en l'equació. El procediment acaba quan ja no queden variables que complisquen el criteri d'entrada. En el mètode d'elecció per passos, el jeràrquic, les variables s'introdueixen en el model en funció de la seva significació. És una combinació dels dos procediments anteriors. S'inicia en l'equació inicial buida i les variables independents s'incorporen una per una, però poden ser eliminades en qualsevol pas, si no contribueixen significativament a la regressió. El mètode acaba quan ja no hi ha més variables candidates a ser incloses o eliminades. En el nostre cas, seleccionem el mètode estàndard o introducció. Una vegada seleccionat el mètode d'introducció de les variables independents en el model de regressió, cliquem al botó Estadístics i apareix el següent quadre. Podem seleccionar les estimacions dels coeficients de regressió i els seus intervals de confiança, l'ajust del model, descriptius, diagnòstic de colinealitat i en la finestra de residus l'estadístic de Darwin-Watson. Els descriptius ens donaran informació descriptiva sobre les variables, la seva mitjana, desviació típica o el nombre total de subjectes que l'han contestat. També mostra una matriu de correlacions i variables amb el nivell de significació estadística unilateral i el nombre total de subjectes per a cada correlació. Els coeficients seran els coeficients de correlació entre totes les variables introduïdes en el model. Això és, entre la variable dependent o criteri, que en el nostre cas és el benestar, i les variables independents predictores, que en el nostre cas són les dues dimensions de l'autocompassió positiva i l'autocompassió negativa. Les estimacions dels coeficients de regressió mostren els valors dels coeficients de regressió B no estandarditzats, l'error estàndard de B, el coeficient de regressió estandarditzat o beta, el valor T per a B i el nivell de significació estadística bilateral de T per a les variables independents o predictores. En el nostre cas, són les dues dimensions, l'autocompassió positiva i l'autocompassió negativa. L'opció dels intervals de confiança mostra els intervals de confiança amb el nivell especificat de confiança per a cada coeficient de regressió estimat. L'ajust del model presenta una llista de les variables introduïdes i mostra les següents estadístiques de bondat d'ajust: R múltiple, R quadrat i R quadrat corregida, error estàndard de l'estimació i la taula d'anàlisi de la variància. El diagnòstic de colinealitat o multicolinealitat és una situació no desitjable en la qual una de les variables independents o predictores és una funció lineal d'altres variables independents. Mostra els valors de tolerància i d'inflació de la variància que serveixen per a detectar casos de colinealitat. Finalment, la prova de Darwin-Watson verifica el supòsit d'independència. Una vegada hem seleccionat les estadístiques, marquem Continuar i Acceptar i ja tenim l'anàlisi de regressió lineal múltiple. A continuació, interpretarem els resultats de l'anàlisi de regressió lineal múltiple que acabem de realitzar. Recordeu que hem creat un model per a predir o pronosticar els nivells de benestar a partir de les dues dimensions de l'escala veu d'autocompassió de NEF, autocompassió positiva i autocompassió negativa. Doncs bé, quan s'obre l'arxiu output de resultats, apareixen 5 taules. En primer lloc, apareix la taula amb les estadístiques descriptives de les variables introduïdes. En aquest cas, la mitjana, la desviació típica i el nombre de subjectes que han contestat a cadascun dels ítems de l'escala. En segon lloc, veiem la matriu de correlacions de les variables introduïdes en el model. En el nostre exemple,
veiem que les dues dimensions de l'escala breu d'autocompassió, autocompassió positiva i autocompassió negativa, estan correlacionades amb el benestar, a variable criteri. En tercer lloc, veiem la taula resum de l'ajust del model. En la taula podem observar el coeficient de correlació múltiple que indica la relació entre les variables independents considerades en el seu conjunt i la variable dependent, el valor del coeficient de correlació múltiple al quadrat o coeficient de determinació i el coeficient de correlació múltiple al quadrat ajustat, que expliquen el percentatge de variància de la variable dependent que és explicada per les variables independents. També ens ofereix el valor de l'error estàndard o típic d'estimació del model. Finalment, mostra el valor de la prova Darwin-Watson que avalua el supòsit d'independència de les respostes. En el nostre cas, els resultats del model indiquen que les dues dimensions de l'escala breu d'autocompassió expliquen un 31,1% de la variància del benestar. A més, el valor de la prova de Darwin i Watson es troba dins del rang de 2 menys 0,5, per la qual cosa no hi ha raó per a qüestionar el supòsit d'independència. En quart lloc, apareix la taula de l'anàlisi de variància o ANOVA. Les anàlisis de l'ANOVA contrasten la hipòtesi nula de que la correlació múltiple, la relació entre les dues variables independents o predictores considerades conjuntament i la variable dependent o criteri, és nula en la població. Si el valor de significació estadística és menor al 0,050, es rebutja la hipòtesi nula, per la qual cosa es considera que les variables independents o predictores incloses en el model expliquen un percentatge de variància significativament diferent de 0. Si el valor de significació estadística fora major al 0,050, no hi hauria relació entre les variables independents o predictores i la variable dependent o criteri, per la qual cosa les variables independents o predictores no tindrien capacitat explicativa. En el nostre cas, els resultats de la nova indiquen que les dues dimensions de l'escala breu d'autocompassió expliquen un percentatge de variància del benestar significativament diferent de 0. En cinquè lloc, es mostra la taula dels coeficients de regressió. En la primera columna de la taula es mostren els coeficients de regressió no estandarditzats, que indiquen l'increment o decrement que es produeix en la variable dependent, el criteri, el benestar, per cada unitat d'increment en cadascuna de les variables independents, en el nostre cas, de les dimensions de l'autocompassió. En el nostre exemple, per a cada unitat d'increment en autocompassió positiva, el nivell de benestar augmenta en 0,29 unitats. I per cada unitat d'increment en autocompassió negativa, el nivell de benestar disminueix en 0,20 unitats. En la tercera columna es mostren els coeficients estandarditzats, beta, que indiquen la importància del predictor dins del model. En termes absoluts, com més alt siga el valor del coeficient de regressió estandarditzat, major pes o importància té el predictor en els pronòstics. En el nostre cas, l'autocompassió positiva té major pes en el model que l'autocompassió negativa. En la quarta columna de la taula es mostra per a cada coeficient de regressió una prova de significació estadística. L'estadístic T, que contrasta l'hipòtesi nula que el coeficient de regressió val 0 en la població. Si el valor de la significació estadística és menor al 0,050, rebutgem l'hipòtesi nula, per la qual cosa es considera que els coeficients de regressió són diferents de 0. En el nostre cas, tots dos predictors aconsegueixen la significació estadística, de manera que tots dos contribueixen significativament a l'ajust del model. Finalment, la taula mostra les estadístiques de la colinealitat, que avaluen el grau de relació lineal entre les variables predictores. En concret, la taula ofereix els valors i els nivells de tolerància i els factors d'inflació de la variància. Es considera que hi ha problemes de colinealitat quan els valors de tolerància són menors que 0,10 i els valors d'inflació de la variància majors que 10. En el nostre exemple, no sembla que hi hagi problemes de colinealitat, atès que els valors de tolerància són 0,78 per damunt de 0,10 i els valors de factors d'inflació de la variància són 1,28, menors de 10. Quan presentem els resultats d'un anàlisi de regressió lineal múltiple, hem de comunicar tant aquests resultats en si mateixos com el procediment, el mètode, pel qual hem arribat a ells. Per tant, haurem d'especificar els passos elementals que hem seguit per a realitzar l'anàlisi. És a dir, quan detallem l'anàlisi estadística, direm: s'ha de fer-me una anàlisi de regressió lineal múltiple per a predir el benestar, variable resposta, a partir de les dimensions d'autocompassió de l'escala breu d'autocompassió, utilitzades com a variables predictores. Com a mètode de selecció de predictors, s'ha utilitzat l'estàndard o tradicional en el qual totes les variables predictores s'introdueixen en un sol pas.
Una vegada especificades les característiques de l'anàlisi dut a terme, ja podem procedir a presentar els resultats principals. Es va ajustar un model de regressió lineal múltiple per a predir el benestar a partir de les dimensions de l'escala breu d'autocompassió, autocompassió positiva i autocompassió negativa. El model provat va ser estadísticament significatiu i va explicar el 31,1% de la variabilitat en les puntuacions de benestar. Posteriorment, donarem detalls sobre els resultats dels coeficients de regressió. Totes dues dimensions d'autocompassió contribueixen significativament a l'ajust del model. L'autocompassió positiva amb una beta de 0,36 i l'autocompassió negativa amb una beta de menys 0,30. Per a més detalls, vegeu la taula 1. Si volem presentar els resultats del model de regressió en una taula, el format seria el següent. I per descomptat, complementarem les nostres cites amb les referències corresponents.